4 consells per fer que el català no es perdi. 1. Parla'l sempre que puguis i no canvies només si l'altra persona et parla en castellà. Segons l'IDESCAT, el 2018, el 94,4% dels catalans l'entenien. Això significa que pràcticament tothom l'entén. A més, és el teu dret poder-te expressar en català en qualsevol establiment de Catalunya o del País Valencià. I no et poden obligar a canviar de llengua. 2. Tampoc canviïs si la seva ètnia no és europea. Per què quan entrem a un local regentat per una persona d'ètnia asiàtica li parlem en castellà? Potser han nascut aquí o han arribat de petits i han estat escolaritzats en català. Si realment han arribat de fora, aquestes persones aprendran la llengua amb què la gent es comuniqui. Si els catalanoparlants només els parlem en castellà, només aprendran castellà i, per tant, no trobaran útil aprendre català. 3. Configura el català en tots els dispositius. Posa el català a l'ordinador, al mòbil, fes cerques en català o busca si aquella pàgina té també una versió catalana. I 4. Consumeix productes en català. Mira quina versió està la pel·lícula o la sèrie. Busca llibres traduïts al català. O bé, compra productes etiquetats en català. Per tant, fes valer la nostra llengua i utilitza-la sempre que puguis.